Per a molts nens i nenes és la primera vegada que juguen a trencar l'olla, un dels jocs antics en què han pogut participar durant el Fabrestiu. Ens tapaven els ulls i anàvem amb un pal i li havíem de donar una olla i trencar-la. He tingut sort, però no veia res. Costava molt i l'he pogut trencar i m'han donat això. Els jocs es fan doncs, perquè quasi estan perduts ja. Trencar l'olla, carreres de sacs, saltar la corda i vull dir la xarranca, diverses coses així. Els dimarts del mes de juliol, Can Fabra s'omple de jocs, tallers i activitats per a infants i joves en la primera edició del Fabrestiu. Els més menuts, per exemple, s'han convertit en autèntics músics. Aquesta iniciativa, que s'organitza en col·laboració amb les entitats i els equipaments de la Fabra i Coats, vol oferir un espai de lleure i diversió durant les vacances, on els menuts puguin fer volar la imaginació i la creativitat. La idea una mica és que les activitats que normalment es fan, amb un tant per cent molt crescut, són activitats per adults. I hem pensat que en aquesta època estiuenca, que no hi ha escola, doncs dedicar aquest mes de juliol especialment als infants i als joves. Sí que pensàvem, dic, a l'estiu amb el sol, però aquí a l'ombra i estar una estoneta amb els nens està xuli per la tarda i poder passar una estona diferent que estan a la guarda, nosaltres treballant, doncs després passar la tarda amb ells. Perquè si tenim una activitat per fer per la tarda amb els nens, podem venir una mica que passin l'estona, compartir amb altres nens i bueno, que s'ho passi una mica bé. Un conjunt d'activitats per combatre la calor i gaudir de l'estiu tot jugant.